Bona tarda a tothom. Com a part de la reunió de la nostra secció de Ciències Biològiques, acollirem ara en aquests moments el discurs d'ingrés del doctor Antoni Trilla, que serà sobre la seva llarga i interessant experiència sobre aquesta greu epidèmia que hem tingut nosaltres. Moltes gràcies. Per a la presentació del doctor Trilla, la Teresa Estrach. Molt bé, bona tarda. Bona tarda als que estan en línia i als que estan aquí acompanyant-nos aquesta tarda. El doctor Trilla, suposo que molts de vostès els coneixen, i si no, faig un breu resum del seu currículum. Ell va néixer l'any 1956 a Barcelona, és metge, és especialista en medicina preventiva i en medicina interna, ha tingut una dilatada, o està tinguent, vida professional a l'Hospital Clínic, com a consultor sènior, fins fa poc era cap de servei, i allà, seguint les normatives de l'hospital, al complir una edat, doncs t'atreuen el comandament, però no et treuen la categoria, afortunadament. És catedràtic d'universitat, de medicina preventiva i de salut pública. Té molts càrrecs de gestió, molts càrrecs com a assessor, i segurament, a part de les seves moltes publicacions, el coneixeran per les seves capacitats comunicatives, no? Sobretot arrel de la pandèmia de la Covid, doncs ha fet un munt d'intervencions a diferents mitjans de comunicació, amb els seus articles a La Vanguardia, i realment doncs està considerat com una personalitat en aquest camp. Fa un any, el dia 6 de juny de 2021, va fer el seu discurs d'entrada a la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya amb el títol de Vacunes i vacunació en temps de pandèmia, i avui és com si es fes la continuació, suposo, no? Perquè m'he llegit els dos, i no, no és el mateix. Avui és el triomf de la ciència de les vacunes contra la Covid-19. Ens explicarà des del seu punt de vista, no? Com a superespecialista en el tema, i que les vacunes són un avenç importantíssim, no? Aquests de la ciència, no? Que mai he vist fer unes vacunes tan ràpidament, però que formen part de la prevenció de la malaltia, no? Que no hem d'oblidar la resta i no hem d'oblidar, pues, les mans, les mascarilles, l'aïllament i tot això. Bueno, sense més preàmbuls, pues, Toni, quan vulguis. Bona tarda, doctor Pere Puigdomènec, doctor Estrach, president i secretari de la secció de Ciències Biològiques, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, companys dels que ens estan veient des de casa i els que esteu aquí, moltes gràcies i bona tarda a tothom. Abans de començar aquest discurs, voldria expressar el meu agraïment a tots els membres de l'Institut d'Estudis Catalans que m'han atorgat la seva confiança i em van elegir per formar part d'aquesta institució. Institució il·lustre, carregada d'història, amb tot el que representa per la llengua, per la ciència i en particular per la medicina catalana. Tot i que teòricament hi ha un temps assignat bastant ampli pel discurs, ja els hi anuncio que jo tinc tendència a ser més breu del que habitualment em demanen, de manera que intentaré ser el més breu possible. I si després hi ha preguntes, que crec que és una part que també sempre pot ser més important, perquè evidentment cadascú després té les seves dubtes o les seves coses, però les podem debatre tranquil·lament. El discurs es titula El triomf de la ciència, com ha dit la doctora Estrach, les vacunes de la Covid-19. La pandèmia de la Covid-19 ha suposat per tota la humanitat una situació nova, no viscuda en els darrers 100 anys. El referent més proper i semblant a la pandèmia actual l'hem de situar a la pandèmia de grip de 1918-1919, la que es va anomenar, perdó, grip espanyola. El 31 de desembre de 2019, un missatge d'una xarxa epidemiògica coneguda com a Flu Trackers a Twitter, va alertar d'una agrupació de casos de pneumònia d'origen desconegut a la ciutat xinesa de Wuhan. Era en aquells moments una notícia més entre un munt d'alertes epidemiològiques que hi ha al món cada dia amb moltes senyals d'aquest estil. Tot i amb això, per nosaltres sempre l'aparició d'una nova malaltia infecciosa suposa una situació complexa, especialment si ràpidament veus que es tracta d'una epidèmia d'extensió o de gravetat significatives. El 30 de gener de 2020, l'Organització Mundial de la Salut va declarar aquesta epidèmia com una emergència de salut pública d'interès internacional.
La mateixa Organització Mundial de la Salut, el dia 11 de març, com veuen les coses van molt de pressa, de 2020 va declarar l'estat de pandèmia, en el qual seguim. El dia 7 de gener, 7 dies després de la notícia a Flu Trackers, ja s'havia aconseguit aïllar amb bastanta certesa l'agent causal de la malaltia, que de forma tan sorprenent va ser un nou coronavirus anomenat SARS-CoV-2, com tothom coneix avui en dia. I poc temps després es va decidir batejar la malaltia utilitzant un acrònim que és COVID, coronavirus, malaltia infecciosa per coronavirus, coronavirus infectious disease, 19, perquè va ser l'any 2019 en el qual va ser aïllat aquest coronavirus, de manera que la malaltia, la COVID, que tots la coneixem avui en dia, en realitat es diu la COVID-19 i es va batejar per evitar posar-li la pneumonia xinesa o el virus de Wuhan o aquestes coses, tot i que alguns, com el president dels Estats Units, l'antic president dels Estats Units, Donald Trump, sempre es referia a la malaltia com el virus xinès. O sigui, tenia una fixació especial en aquest aspecte. El dia 12 de gener, els científics xinesos van publicar a les diferents repositoris que hi ha internacionals la seqüència genètica del nou coronavirus. I això va ser un fet molt important, evidentment sense la tecnologia de la que disposem ara això no hagués estat capaç, perquè des del mateix moment científics d'arreu del món van dirigir els seus esforços cap a l'estudi d'aquest nou coronavirus. I gràcies a aquesta resposta immediata de la comunitat científica es van poder estalviar uns mesos molt valuosos en el desenvolupament de noves vacunes. De fet, hi ha alguna dada que diu que en un moment determinat, en plena pandèmia, un 30% de tots els científics del món que treballaven en relació amb el coronavirus treballaven en xarxa, s'intercanviaven tota la informació, cosa que no succeeix, malauradament, habitualment en ciència. En el primer assaig clínic d'una vacuna enfront de la SARS-CoV-2 va començar 9 setmanes més tard de la publicació d'aquesta seqüència genètica. Un grup de voluntaris va rebre una vacuna experimental anomenada RNA missatger 1273, basada en la tecnologia del ARN missatger desenvolupada, en aquest cas, per la companyia Moderna i per l'Institut Nacional d'Al·lèrgia i Malalties Infeccioses dels Estats Units d'Amèrica. Un altre tret d'aquesta pandèmia, la col·laboració público-privada, fons oficials, companyies privades, farmacèutiques i altres biotecnològiques. El dia 27 de juliol, han passat, per tant, 7 mesos des de l'inici de la malaltia de 2020, van començar ja els assajos en fase 3. Milers de persones van rebre aquesta vacuna RNAM-1273 i una altra vacuna, amb un assaig diferent, anomenada BNT-162B2, que aquesta és la coneguda desenvolupada per la biotecnològica BioNTech alemana i per la farmacèutica multinacional Pfizer, la vacuna de Pfizer i la vacuna de Moderna, que tots, probablement molts dels que estem aquí, portem una o les dues, i molta gent, aquests noms han resultat molt populars al llarg d'aquesta pandèmia. Aquests assajos clínics van reclutar més de 60.000 persones arreu del món, en diferents països, i van demostrar l'eficàcia i la seguretat de les dues vacunes. Aquestes són vacunes que estan basades en gens. Porten instruccions genètiques per tal que les nostres cèl·lules fabriquen l'antigen, un procés molt similar a la infecció natural, i a partir d'aquí el nostre sistema immunitari fabricarà els anticossos. En el cas concret del coronavirus, l'antigen d'interès és una proteïna de superfície també bastant popular, coneguda com a espícula, de l'anglès S per spike, que s'uneix i es fusiona amb les cèl·lules humanes i presenta una alta immunogenicitat, és a dir, és capaç de generar molts anticossos. Les vacunes d'ARNM lliuren material genètic encapsulat amb unes nanopartícules lipídiques, una espècie de bombolles lipídiques que a dintre porten l'ARN i que ensenyen a les nostres cèl·lules a produir aquesta proteïna S, davant la qual generem, si hi ha sort, una resposta d'anticossos que s'espera que sigui protectora. Es tracta de tecnologies fàcilment adaptables i això és important reconèixer que ja existien bastants anys abans de la Covid-19, és a dir, no va aparèixer tot de res. Hi havia molta gent que havia treballat en diferents camps, amb diferent èxit, amb aquestes tecnologies, tant de les nanopartícules lipídiques com de les vacunes i fins i tot tractaments d'RNA missatger. Els investigadors van aprofitar doncs tot el que ja tenien, van determinar quina part del virus els semblava que tenien que fer servir amb la vacuna i van seguir endavant. També van aprendre com estabilitzar millor la proteïna S. Aquest és un fet molt important
per obtenir una bona resposta immunitària i com fer menys inflamatori l'ARN missatger, una part molt important perquè per si produeix una gran inflamació i es va aconseguir, mitjançant canvis molt petits però molt interessants dintre de l'estructura, que no fos tan reactogen, per entendre's. I, per tant, el que es va aconseguir és fer vacunes més segures amb menys reaccions adverses. Havien investigat abans, i gràcies a això, com purificar l'ARN missatger i, especialment, com protegir-lo de la degradació ràpida, que és habitual. I per això van utilitzar les nanopartícules lipídiques, que, com he comentat, ajuden a l'ARN missatger a travessar la membrana cel·lular. Recordin que aquestes nanopartícules, ni les nanopartícules ni el material genètic, entren mai dintre del nucli de les cèl·lules humanes, es queden al citoplasma, i a partir d'aquí, fins i tot, aquestes nanopartícules lipídiques es creu que poden tenir un efecte immunoadjuvant. De fet, probablement són responsables d'una bona part de les reaccions locals, la inflamació, el dolor que tenim quan ens posen la vacuna. Un 99% de les cèl·lules humanes que es troben amb aquest ARN missatger de la vacuna l'introdueixen a l'interior i són capaces de fabricar les proteïnes. Per tant, el procés és molt eficient. El miracle que van suposar les vacunes d'ARN missatger va ser possible gràcies a un conjunt de canvis radicals que es van experimentar en la darrera dècada i que ens han deixat ara a les portes de nous canvis també radicals. Les vacunes d'ARN missatger són simples productes químics sintetitzats en un tub o en un tanc industrial. Són, per tant, fàcils de desenvolupar i la seva producció és fàcilment escalable, tot i que mai s'havien fabricat en quantitats industrials com fins ara. Amb aquesta tecnologia, la de les vacunes d'ARN missatger, es poden desenvolupar noves vacunes per fer fronts a patògens establerts que ja coneixem, la grip, altres malalties, o patògens emergents que apareguin i es pugui fer el mateix procés i incorporar-lo en aquesta tecnologia i fabricar una vacuna. També és possible, encara que aquest seria un pas també molt important, però que podria ser, que es desenvolupin aquestes vacunes termoestables. La seva necessitat de refrigeració és un problema a l'hora de distribuir-la, però si tinguéssim aquesta possibilitat, les vacunes no requeririen refrigeració ni congelació. També és possible que fabriquem vacunes que funcionin amb una sola dosis. Això s'està intentant enfront a la Covid-19, encara sense proves suficients, o vacunes combinades enfront diferents variants del coronavirus. Aquestes són les que han sentit que s'està esperant que aquesta tardor en puguem tenir potser alguna i si es demostra que és més útil aquesta i que la necessitem, doncs probablement utilitzarem vacunes amb les quals hi hagin diferents antígens, diferents ARNM de diferents variants del coronavirus. O fins i tot, encara que això encara està una mica més lluny, vacunes anomenades universals o pan-coronavirus que tinguessin la capacitat de ser efectives enfront tots els coronavirus. En resum, les vacunes d'ARN missatger es poden adreçar simultàniament a múltiples antígens, grip i coronavirus, refredat hipotèticament i una altra malaltia. Poden prevenir, per tant, diferents malalties al mateix temps, reduir el nombre i la freqüència de les vacunes que ens hauríem de posar. Per exemple, aquesta tardor passada, molts de nosaltres ens hem vacunat de la grip i després del coronavirus perquè ens tocava una dosi de reforç. Amb sort el mateix dia, amb sort en dies diferents. Si les pots combinar, t'estalvies una o dues visites i, per tant, redueixes també la freqüència de vacunacions i la càrrega de treball del sistema sanitari. Hi ha una dita popular entre els que ens dediquem a la medicina preventiva que diu les vacunes no salven vides, el que salva vides és la vacunació. El desembre del 2021 hi havia quasi 200 candidats a vacuna contra la Covid-19 en fases preclíniques, encara al laboratori, i 125 candidats en fases clíniques d'experimentació. Actualment, com saben molt bé, hi ha 5 vacunes aprovades per l'Agència Europea del Medicament, que és la que ens marca a nosaltres la possibilitat o no d'utilitzar-lo aquí a Catalunya i a Europa, que són Pfizer-BioNTech, la vacuna de Pfizer, la vacuna de Moderna, la vacuna d'AstraZeneca-Oxford, la de Janssen i la de Novavax, que és la darrera que s'ha incorporat. Totes aquestes van demostrar bons resultats en els assajos clínics originals, fets enfront a la variant original, la variant de Wuhan, que es diu el primer coronavirus, per entendre's, el primer SARS-CoV-2. I especialment, i això és molt important, i afortunadament ha estat així, han demostrat una molt bona protecció respecte de les formes greus de la Covid. Malauradament, disposar de vacunes autoritzades no és suficient per intentar assolir un control global d'una malaltia com la Covid-19.
Es necessita que aquestes vacunes siguin produïdes a gran escala, que tinguin un preu assequible, que es reparteixin de forma equitativa i raonable arreu del món i que siguin distribuïdes i administrades d'una manera ràpida i eficient en cada país. El món necessita ara més dosis de vacunes contra la Covid-19 de les que s'han produït de qualsevol altra vacuna en tota la història, ja que s'han de vacunar milers de milions de persones per arribar a el que anomenem, després ho comentarem, el control funcional de la pandèmia. Aquesta necessitat també ha esperonat noves formes de fer recerca i una escalada amb la producció de vacunes, amb col·laboració tant d'institucions acadèmiques com d'empreses biotecnològiques i grans multinacionals farmacèutiques. La realitat ha estat que s'ha arribat pràcticament als 10.000 milions de dosis administrades a finals de 2021. 10.000 milions de dosis pràcticament un any i escaig després d'utilitzar-les ja de forma general. El volum de vacunes necessàries ha suposat exercir encara més pressió sobre una part molt important, que de vegades s'oblida quan parlem de les vacunes, que és la indústria auxiliar que proporciona els agents estabilitzadors químics necessaris, els vials de vidre, per exemple, o els taps de goma, majoritàriament produïts als Estats Units i a la Xina, o les xeringues, per exemple. De manera que amb la vacuna en si mateixa està molt bé, però necessitem molts productes químics i altres coses per poder-la utilitzar. Una vacuna com aquestes, requereix més de 200 components individuals que habitualment es fabriquen en països diferents. La vacuna de Pfizer, per exemple, necessita 280 components o materials diferents que proporcionen 89 proveïdors de 19 països arreu del món. Si falla algun, especialment si aquest és essencial, el procés sencer es pot veure amenaçat. I aquí ve una cosa que de vegades oblidem, tot i que en teoria moltes altres companyies podrien fabricar vacunes, en aquests moments hi ha limitacions, atès que la producció a gran escala de les vacunes d'ARN missatger no és senzilla, principalment perquè hi ha una manca de personal degudament entrenat. I més important encara, hi ha una manca d'alguns components bàsics, hi ha una limitació de nucleòtids, d'alguns enzims i d'alguns lípids. Hi ha poques companyies al món que produeixen aquests components i la demanda ara mateix és molt més elevada que l'oferta. Es triguen 2 dies a fabricar un lot de vacunes d'ARN missatger amb un bioreactor de 30 litres de capacitat, que és el més gran fins ara del que disposem, als quals cal afegir el temps necessari per fer els controls de qualitat, que és un procés molt important amb la fabricació de qualsevol fàrmac i especialment també amb una vacuna. El procés comença amb 2 hores dedicades a fabricar una llarga cadena d'ARN que requereix, per tant, un patró d'ADN, el patró és d'ADN i per això es fabrica la llarga cadena d'ARN, 4 nucleòtids diferents i un enzim per enganxar-los amb l'ordre correcte. Un cop acabat aquest primer procés, s'afegeix un enzim per degradar l'ADN, el patró, etapa que triga uns 15 minuts. Després es purifica l'ARN, un procés molt fàcil perquè no hi ha impureses. Pensin, per exemple, en les vacunes de la grip, que es fabriquen amb embrions d'ous de pollastre fecundats i, per tant, poden haver-hi altres impureses, proteïnes, etcètera. Des d'aquí no, és tot productes químics, per tant, ARN i 4 enzims més. El pas següent és estabilitzar aquest àcid ribonucleic, que és potser un dels passos més complicats, mitjançant la seva encapsulació en les nanopartícules lipídiques, procés que dura unes 24 hores. Un cop completat aquest pas, ja tenim la substància principal i cal omplir els vials amb la vacuna. Una línia de muntatge pot omplir 400 vials per minut i està operativa un 60% del temps al llarg de l'any. L'altre 40% s'ha de dedicar a preparar el següent lot, per entendre's, de manera que no es pot estirar més enllà del 60%. Això significa que pot omplir 126 milions de vials a l'any. Cada vial avui permet fer servir entre 6 i 7 dosis de la vacuna de Pfizer i entre 11 i 12 de la de Moderna. La dificultat tècnica més important és prevenir que aquest àcid ribonucleic missatger, que és molt fàcil, es degradi. Fins i tot encapsulat dintre de les nanopartícules lipídiques, són necessàries temperatures molt baixes, menys 70 graus, per mantenir-lo intacte. I recordo que al començament ens deien que no podíem transportar les capses de vacunes, que no les podíem portar en cotxe, que si anàvem en cotxe de l'Hospital Clínic a l'Hospital Sagrat Cor teníem que anar a molta cura i no agafar cap ensurt perquè allò es podia agitar. Després, com tot això ha quedat en, bueno, tampoc és qüestió de moure-les molt, però vull dir, les coses no són tan estrictes com pensàvem. Tot un repte
fabricar tot això, però realment, si es compta amb el personal qualificat i es disposa de l'equipament necessari, es converteix en un procés estàndard i, per tant, es pot fer amb molta facilitat. Els aspectes financers de les vacunes i la vacunació contra la Covid són també molt importants. Les vacunes i tot el procés de vacunació han de ser assequibles pels països de renda mitjana i baixa, que suposen on viu el 85% de la població de tot el món. Hi ha altres factors comercials que són molt importants per a les companyies, com són la necessitat o no de repetir la vacunació. Portem la majoria 2 dosis, uns quants 3 dosis i alguns 4 dosis de vacuna, atès que en aquests moments desconeixem la durada de la immunitat, el fenomen que s'anomena waning, que és a dir, la pèrdua progressiva dels anticossos. O també desconeixem, encara que ara ho sabem molt millor, si l'aparició de les variants preocupants, el que en anglès es diuen VOC o variants of concern, puguin fer necessàries, com s'està plantejant ara amb la variant Omicron, la necessitat de revacunar-nos, cosa que, insisteixo, sembla potser probable a la tardor, o fins i tot la utilització d'una nova vacuna. Donat el gran volum de vacunes necessàries per fer front a aquesta malaltia, la Covid-19, els preus, com es poden imaginar, són molt importants. Hi ha països que simplement no poden comprar vacunes per tots els seus ciutadans i que si han de dedicar tots els diners i els esforços a vacunar contra la Covid, han necessàriament de reduir les inversions en altres serveis sanitaris o altres programes de vacunació, i això ha passat. S'han reduït programes de vacunació enfront la polio, les galteres i altres programes en determinats països del món, amb les conseqüències negatives que això, sens dubte, pot suposar per la salut. Milers de milions de persones no tindran accés a cap vacuna contra la Covid aquest any 2022, fet que pot allargar la situació epidemiològica de pandèmia i augmentar més, ho saben i ho hem repetit moltes vegades, la possibilitat que apareguin i s'extenguin amb més facilitat variants del coronavirus amb respecte a les quals les vacunes podrien ser menys efectives. Malauradament, l'accés desigual a les vacunes no és cap novetat. Conscients d'aquest fet, l'Organització Mundial de la Salut, a l'abril del 2020, va anunciar la posada en marxa d'un mecanisme d'accés global a les vacunes contra la Covid-19, anomenada iniciativa COVAX, que coordina la mateixa Organització Mundial de la Salut. L'objectiu de COVAX és obtenir el preu més baix possible per a cada vacuna, fer de gran comprador, comprar més econòmicament i després proporcionar amb un esquema que ara els hi comentaré a tots els països que així ho vulguin i que qualifiquin per fer-ho un accés a un ventall de vacunes diferents enfront la Covid-19. Els països de renda alta, per exemple, poden comprar vacunes a un preu mitjà de $11 americans per dosis, mentre que 92 països de renda mitjana i baixa poden fer-ho, aquesta mateixa vacuna, a preus considerablement inferiors, entre 1,5 i $2 per dosis. Per tal de que COVAX tingui èxit, que n'ha tingut parcialment, ara potser s'ha més estabilitzat, però inicialment no va tenir el finançament suficient, és absolutament necessari que els països donin diners o donin vacunes perquè puguin anar al fons aquest de forma sostenible i suficient. Molts governs de l'Amèrica Llatina, de l'Àfrica, de l'Orient Mitjà o d'Àsia han de recórrer a vacunes no d'RNA, que són les fabricades als Estats Units d'Amèrica ni a la Unió Europea, i per tant han d'emprar altres vacunes desenvolupades i fabricades a vegades a la Xina. La Xina ha estat un dels grans exportadors de vacunes. Recordin també Rússia amb la seva vacuna Sputnik V, que també al començament va fer donació i diplomàcia de vacunes a molts països del món, o la Índia, que aquest sí que té la característica d'ésser un gran productor de vacunes. Tenen fàbriques de vacunes, diguéssim, genèriques. Per exemple, fabriquen la mateixa vacuna d'AstraZeneca a un preu molt inferior. I aquests fabricants de vacunes, tant els xinesos com els russos, com els indius i d'altres, contribueixen a alleugerar les limitacions de l'oferta actual. Si tot fos Moderna o Pfizer, tindríem sèriament un problema, i augmenten més el pes d'aquesta iniciativa COVAX perquè posen més productes a l'abast d'una bona part del món. D'altra banda, l'acceptació de les vacunes, recordin, l'important no és tenir vacunes, és posar-se-les, si en tenim i no ens les posem, no avancem, és l'acceptació d'aquestes vacunes. I això es pot veure afectat per un fenomen ben conegut i ben estudiat que s'anomena reticència a la vacunació. Aquesta situació, no em vull vacunar, tinc dubtes, tinc pocs efectes adversos, és prevalent en països de renda baixa i països de renda alta. Curiosament, en els dos extrems, habitualment. Amb ciutadans que són reticents, els ciutadans reticents són els que es preocupen, llegeixen els efectes adversos, no ho veuen del tot clar, pregunten,
o també ciutadans radicalment contraris a les vacunes, els anomenats popularment antivacunes, que aquests, diguéssim, utilitzen un discurs una mica bastant més radical, per dir-ho d'alguna manera, i no tan preocupats per la seva salut o pels efectes adversos, sinó per teories de la conspiració i altres coses. I, curiosament, aquests grups reticents o radicals poden ser de qualsevol estatus socioeconòmic, n'hi ha de molt pobres i molt rics, de diferents religions, ètnies o fins i tot polítiques. Hem vist als Estats Units, hi ha una molt més alta vacunació entre els demòcrates que entre els republicans, per exemple, i depenent de l'estat, doncs ja, de qui governa aquell estat, hi ha determinades mesures o no tan populars a altres mesures. En el cas concret de les vacunes contra la Covid-19, les reticències inicials, no sabem encara com serà aquesta vacuna, s'està investigant, etc. Per tant, abans de disposar de les primeres vacunes, van arribar a ser molt altes. El 40% de la població responia que no es posaria la vacuna, segons diferents enquestes fetes a Espanya. I, posteriorment, va aparèixer una nova modalitat de resposta que era «prefereixo esperar abans de vacunar-me, que es vacunin els altres, aviam què passa, i després ja em vacunaré jo». Que això ha entrat també en una altra dinàmica que ha sigut molt interessant de seguir, que és el que anomenem avui, és una nova categoria relativament, que es diu apatia vacunal, que és gent que no es preocupa, no es preocupa de la malaltia, no estan preocupats com els reticents, que veiem què em passarà, sinó que simplement, si em permeten l'expressió, passen les seves prioritats a la vida o la seva salut o la seva joventut o no. Els hi diu que això no va amb ells i, per tant, que no s'han de vacunar. I en aquests és molt difícil convèncer-los si no trobes algun ganxo que els faci convèncer-los. Per exemple, tot i que va ser un efecte modest, el fet de posar els passaports Covid o el fet de tenir que viatjar a l'estranger. I vostè per què ve a vacunar-se? Perquè haig de marxar, perquè me'n vull anar de vacances a França. No és que no hi cregui, no hi deixi de creure, és que no tenia cap interès en vacunar-me, però ara d'alguna manera m'han posat com obligatori això i per tant vingui amb vacuno i cap problema. No és que siguin contraris ni res de tot això. Això em recorda, i em saltaré una mica el discurs, que quan vam preparar la campanya de vacunació dels professionals sanitaris de l'Hospital Clínic, en aquest moment inicial, que no sabíem quines vacunes tindríem, quan anirien, etc., vam treballar amb la hipòtesi de que ens costaria molt que la gent es vacunés. I vam preparar tota una sèrie d'accions per veure com els professionals de referència, la gent que és el mirall de jo faig el que em diu aquesta infermera o faig el que em diu el meu company, etc., com podrien ajudar a una suposada població de sanitaris que quan arribés la vacuna tindrien feina per poder-los vacunar. Com que ja havíem viscut pràcticament un any de pandèmia, només vam tenir que muntar el xiringuito i les cues arribaven on arribessin, perquè s'ha vacunat pràcticament el 90-95% dels sanitaris del meu hospital i de molts, per no dir tots, als hospitals. Per tant, les coses a vegades, afortunadament, van a millor. I aquestes reticències inicials per la població general i pels sanitaris també es van dissipar en gran manera en el moment en què es van conèixer les dades d'efectivitat real de les primeres vacunes aprovades, la de Pfizer i Moderna, que es van publicar en pocs dies de diferència al New England Journal of Medicine i que els que estaven, com tots els sanitaris, ficats en plena pandèmia, quan vam llegir aquelles dades, jo personalment els hi dic: no pot ser que tinguem unes vacunes tan bones d'entrada. No t'ho creies, deies, això és extraordinari. Si això es confirma que la realitat funciona així, com diu l'assaig clínic que han funcionat, serà extraordinari. I afortunadament, encara que la situació ara és una mica diferent, han funcionat molt bé. Per combatre les possibles reticències a les vacunes contra la Covid-19, és fonamental l'existència de sistemes sòlids i potents de farmacovigilància. Aquests són els que permeten detectar problemes, possibles augments de determinats esdeveniments, potencialment relacionats o no amb alguna vacuna, i per altra banda fer-ne una avaluació rigorosa, ràpida, de la possible relació de causa-efecte. Això és una senyal o és un soroll? Ens hem de preocupar per aquesta reacció que passa després de la vacuna o ens hem de preocupar perquè no solament passa després, sinó que és conseqüència de la vacunació? Tot això són preguntes que s'han d'intentar resoldre molt ràpidament i especialment és important el procés de presa de decisions que ha de ser transparent i ràpid per part de les autoritats sanitàries competents. I tots en aquest país recordem els afluixa i estira entre el subministrament, els efectes adversos de la vacuna d'AstraZeneca o de Janssen. Jo sempre explico la mateixa anècdota, després d'explicar-ho molt bé i durant molt temps, bueno, la cosa va com anar, i una pacient que es va venir a vacunar em va dir: doctor, em vinc a vacunar, vas molt bé, molt bé, no em posi la vacuna dels trombos.
Dic, no tenim cap vacuna dels trombos. No, no, ja, ja, vostè ja... Dic, no, no pateixi, no tenim cap vacuna dels trombos, però la vacuna dels trombos era AstraZeneca, bàsicament, a l'imaginari popular, no? Amb data 17 de juny, fa tres dies, de 2022, un 92% de la població espanyola i catalana ha rebut la pauta completa, dues dosis. Però només un 53%, i aquesta vacuna s'ha ofert a tothom, ha rebut la tercera dosis o dosis de reforç. Per tant, un èxit extraordinari inicial, un bon resultat, 53% és un bon resultat, però clarament la tercera dosis ja no ha tingut tanta popularitat o tanta acceptació com va ser les dues primeres. En total, s'han administrat 95 milions de dosis de vacunes a Espanya i podem dir que la campanya de vacunació, amb tots els seus alts i baixos, que n'hi ha hagut molts, ha estat un veritable èxit al nostre país. I això és una de les coses que ens ha situat en una posició relativament bona per encarar aquests moments que són també una mica complicats. Les vacunes contra la Covid-19 són, sense cap dubte, l'avenç més espectacular de la ciència i de la medicina produït en les darreres dècades. Fa unes setmanes, diversos dels investigadors que van treballar amb l'RNA van rebre el Premi Fronteres BBVA i crec que són candidats al Nobel de Medicina més tard o més d'hora, almenys alguns d'ells, jo diria amb tota seguretat. Han estat desenvolupades, provades, produïdes i aprovades pel seu ús amb una rapidesa sense precedents, gràcies a la col·laboració de molta gent i gràcies a una inversió multimilionària. És a dir, vostè faci i no es preocupi, que ja ho trobarem. Això ha sigut el que ha fet avançar totes aquestes... d'això. I moltes s'han quedat pel camí, després d'inversions de centenars de milions d'euros o de dòlars, però si no, no haguéssim pogut avançar. L'objectiu actual de la vacunació és protegir a la població de les conseqüències greus de la Covid, cosa que les vacunes estan fent molt bé. Les vacunes, la immunitat celular, la immunitat híbrida, estan aconseguint que les formes greus de la Covid cada cop siguin més limitades. I també ens agradaria reduir significativament la transmissió de la malaltia, cosa que no hem aconseguit i que no sé si amb aquestes vacunes podrem aconseguir. Hi ha altres tipus de vacunes que potser sí, però amb aquestes serà difícil. Atesa la situació actual, variants com les que tenim, Omicron, que presenten fenòmens d'escapament immunitari, vacunes que no tenen gran efectivitat a l'hora de tallar la transmissió, algunes sí que en tenen, però no la que ens agradaria, i una immunitat de durada incerta, no sabem quan acabarà de baixar per sota del nivell que pot ser perillós, i altres factors, l'objectiu global ja no és, perquè no és assolible, la famosa immunitat de grup, que volia dir amb les vacunes només ja som capaços de controlar la pandèmia, això no és així ni serà així, sinó el que es pretén és assolir el que anomenem el control funcional de la pandèmia, que vol dir aconseguir el nivell més baix possible de casos, però hi haurà casos, que pot suposar que en algun moment tinguem algun brot, alguna agrupació de casos, esperem que localitzats, i que la transmissió comunitària, que en aquests moments segueixen bastant alta, sigui susceptible de control, a ser possible, amb una estratègia combinada de contenció i d'altres mesures si és necessari. Ara tots saben que les mesures són pràcticament inexistents, l'única obligatorietat és portar la mascareta quan anem en transport públic i no estic segur que ho faci tothom i la recomanació individual és que si tens més risc, si tens una edat, si creus que tal, doncs te la poses. I per tant ens han passat la responsabilitat de la mascareta, d'altres coses, evidentment s'ha de millorar la ventilació, s'han de millorar moltes coses. Per arribar a aquest grau de control funcional amb l'ajuda de les vacunes, segons estimacions de l'Organització Mundial de la Salut, serà probablement necessari vacunar el 70% dels habitants de tots els països del món. No val un 100 i els altres 30. Ha de ser el 70 de tots i cadascun dels països del món amb vacunes que mantinguin com a mínim una efectivitat del 80-85%, que són les que fem servir ara majoritàriament. Som davant del que sense cap dubte suposa el repte més sanitari de la nostra història recent. Una campanya de vacunació massiva per la població adulta amb diferents vacunes noves adreçada a tota la població del món que s'ha de poder dur a terme en el temps més curt possible i arribant a cobertures, persones vacunades, molt altes per tal de contribuir decisivament a controlar la pandèmia per Covid-19. Hem patit i patim una forta pressió informativa
especialment també de les xarxes socials en relació a la vacuna, la vacunació, el que s'ha anomenat per l'OMS la infodèmia o epidèmia de desinformació, de falsa informació, rumors, etc. I també hem patit el seguiment informatiu desigual que s'han fet en els mitjans més tradicionals de qualsevol alerta motivada, per exemple, per una potencial reacció adversa greu a la vacuna, com saben molt bé, va succeir amb les vacunes AstraZeneca i Janssen. Amb la situació de pandèmia actual, l'acceptació ciutadana de les vacunes per fer front a la Covid-19 suposa un repte excepcional. Cal aconseguir, i això és vàlid per totes les vacunes, que la norma social, el que és acceptable socialment, sigui favorable a la vacunació. És el que toca. El que toca és posar-se la vacuna. Els esforços per comunicar que la majoria de la població s'ha vacunat, com és el cas, si són creïbles, i en aquest cas són dades consistents i reals, ajuden molt a la vacunació. Els professionals sanitaris seguim sent la font més creïble i de més confiança per donar informació i recomanacions en referència a la vacunació. Al final acabes preguntant al metge o l'infermera. Per tant, els professionals sanitaris hem de rebre informació suficient, actualitzada, fàcil d'entendre sobre la vacunació i sobre quins són els beneficis i els riscos que es poden esperar. Els beneficis i els riscos s'han d'explicar sempre de forma clara i senzilla, emprant exemples de la vida diària, perquè la gent pugui tenir un marc de referència. La recomanació de vacunar-te o vacunar-se té més força si et fan la pregunta que sempre esperes al final. Vostè s'ha vacunat? Si la resposta és no, ho tens una mica complicat, ja pots donar totes les excuses que vulguis. Si la resposta és sí, m'he vacunat, això reforça més el consell que li pots donar al pacient. Cal crear, amb temps i forma, un clima de confiança, perquè s'ha de sostenir en el temps, amb les vacunes. Missatges clars per navegar amb seguretat dins d'un munt d'informació relativa a les vacunes de la Covid, les noves variants, la situació de la pandèmia, i fer-ho amb tota transparència i gestionant bé les expectatives. Quan es va dir que les vacunes no tallaven la transmissió, aquestes vacunes no serveixen. No serveixen per tallar la transmissió, però ens protegeixen de les formes greus. Són coses molt diferents i alhora importants les dues, no? La comunicació ha de ser consistent, ha de ser assertiva, s'ha de fer amb empatia i s'ha de ser proactiu davant de les incerteses, dels beneficis, dels riscos i de la disponibilitat de vacunes. Cal realçar els beneficis socials de la vacunació. Protegim individualment i protegim a la comunitat si arribem a nivells alts de vacunació i així ens assolirem abans aquest control funcional de la pandèmia. Un objectiu molt important en l'actual context sanitari, social i econòmic que ens ha portat la Covid-19. Hi ha d'haver una distribució més equitativa de les vacunes que ajudi a controlar la pandèmia i alhora ajudi a minimitzar el risc que pot suposar l'aparició de noves variants del virus, respecte a les quals les vacunes podrien no ser tan efectives o podríem tenir la molt mala sort de que una variant es tornés més virulenta o produís de nou formes greus de malaltia. El valor social de les vacunes contra la Covid-19 és immens, però si les persones no es poden vacunar o no tenen accés a les vacunes quan realment ho haurien de fer, aquest valor desapareix. Arribar a assolir aquest objectiu requereix que les vacunes siguin accessibles, que estiguin disponibles en tots els països del món i que els governs d'aquests països tinguin les capacitats administratives i polítiques per dur a terme les campanyes de vacunació necessàries, que són, insisteixo, les que més ens poden apropar al control d'aquesta pandèmia juntament amb altres mesures de prevenció bàsiques que no hem d'oblidar. Per tant, requereix que tots nosaltres siguem capaços de fer encara un esforç més i que no deixem a ningú enrere. És una de les lemes de l'OMS. No deixeu a ningú enrere. Tothom ha de tenir capacitat d'accedir a aquestes vacunes. En resum, la ciència i la recerca biomèdica ens han apropat més encara a poder donar resposta avui encara a la pregunta que ens fa més la població. Quan i com s'acabarà tot això? I acabo parafrasejant a Sir Winston Churchill. Això no és el final de la pandèmia, ni tan sols és el principi del final, però probablement és el final del principi. I ha estat possible gràcies al triomf de la ciència, que són les vacunes. I ha estat possible gràcies al triomf de la nostra societat, de tots nosaltres, la vacunació. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Trilla. I l'estratègia xinesa, en aquest sentit, és una anomalia? És com la percebiu, en aquest sentit?
Pere, si em permets, donaré la meva opinió, que com és lògic és la meva opinió, però que crec que hi ha algunes dades que ens situen una mica com els hi ha anat. D'entrada, ells van adoptar, com sabeu molt bé, una actitud molt dràstica, intentant fer una estratègia de contenció, que vol dir detectar els casos, aïllar-los, fer moltes proves, proves massives, aquest volum de proves que només poden fer els xinesos, 12 milions de proves en una setmana, tancar una ciutat i tal. Jo crec que aquí, des del punt de vista epidemiològic, ho han fet molt bé i, de fet, els dos primers anys de la pandèmia se n'han sortit, tot i dubtar de la fiabilitat exacta de les xifres, amb molt pocs casos i molt pocs morts. Pels 1.000 milions, em sembla que són de xinesos, són dels països que millor se n'ha sortit, però un gran cost des d'aquest punt de vista de restriccions. I això, com que ho vaig dir una vegada i ho van publicar, doncs, i a més hi crec, passant per sobre de determinats drets fonamentals de les persones, o almenys sense tenir en compte algunes de les característiques de les nostres democràcies. Això aquí jo crec que hauria estat impossible. I la pregunta que em van fer diu: què prefereix, una pandèmia i mesures de control a la xinesa o una pandèmia i aquí, doncs, amb una democràcia això no es pot fer i tal? Dic: prefereixo la pandèmia amb democràcia. Ho sento, eh? Vull dir, aquestes són coses que dius i tal. Què els hi ha passat ara? Que tenen una població que no s'ha infectat majoritàriament, a la que van començar a vacunar també a la xinesa, 40 milions al dia, jo que sé quantes vacunes posaven quan les van posar, però que han vacunat amb vacunes que han fabricat ells, Sinovac i Sinopharm, que no són d'mRNA i que són bones, però que no arriben al nivell de protecció de les vacunes que tenim aquestes d'mRNA missatger. Per tant, tenen població vacunada, però potser no tan ben protegida, molt poca població infectada, que aquí en tenim un fotimer, aquí tenim un fotimer de població infectada i vacunada, que vol dir més reforç immunitari, i de cop i volta es troben amb Omicron. I Omicron és el gran canvi, una variant que pot entrar, que és més transmissible encara que les anteriors i que, a més, pot infectar a persones que han patit la malaltia, en el cas de Xina això no seria molt important, però a persones que s'han vacunat, que és el que ens està passant. S'estan infectant persones que s'havien vacunat. Però, clar, aquí el problema és que hi ha molta població xinesa que podria ser afectada amb una protecció menor i no tindrien els casos que tenim nosaltres aquí ara. L'exemple més clar és Hong Kong. Hong Kong, molt més desenvolupat, etcètera, etcètera, també va fer la mateixa. Lògicament, manen els xinesos, van dir: això es fa així i s'ha acabat. Covid zero. Cada vegada que detecteu algú, aïllat el barri, la ciutat, el que toqui. Heu vist imatges que crec que són reals de gent que no pot sortir de casa seva, que fins i tot la policia l'agafa i la porta, que la separen de la família, totes aquestes coses, perquè no podem permetre'ns que hi hagi un brot. Aquests brots no els han tingut fins ara, però ara ja van tenir algun brot més d'Omicron. I ara només tenen dos possibles solucions. Una, que no la faran, que és: doncs, nois, obrim el país. Això vol dir que Omicron començarà a córrer i que tindran una escabetxina, perquè hi ha molta població d'edat no vacunada. La medicina rural a Xina és una mica diferent i la medicina tradicional xinesa no és especialment pro-vacunació, i els hi passarà com a Hong Kong, que en una setmana d'entrar els Omicron van tenir les taxes de letalitat més altes del món. Tots els avis de Hong Kong que no estaven vacunats i van agafar Omicron, que aquí la majoria de la gent vacunada l'agafa i avui dius: bueno, estic fotut dos o tres dies, tinc mal de cap, tinc mocs a la gola o tinc febre. Allà era a l'hospital i pneumònia, com a les èpoques dures, i mort. Això és el que no poden fer. Per tant, estan abocats a seguir tancats. L'única cosa que els podria, tancats fins que el virus escampi o el que toqui, és que aconseguissin una vacuna d'mRNA o alguna vacuna més potent que protegís millor a la població xinesa. Estan a darrere de fabricar-la ells, perquè també m'imagino que per raons diplomàtiques no demanaran als Estats Units que els hi doni la vacuna, ni a Europa tampoc crec que li demanin, tampoc no sé si en tindrien suficient. I si em permets una cosa, igual que he parlat de Trump i que diu que és el virus xinès, a Xina el virus ve de fora. O sigui, això és un virus que ens han enviat els americans. I aleshores, bueno, clar, la situació és així, i molta gent a Xina deia: però jo per què m'haig de vacunar si aquesta malaltia aquí no existeix? I en part tenien raó, o sigui, tenien uns nivells molt baixos. Dit això, és millor que Xina no pateixi conseqüències greus de la Covid, perquè si tornen a tancar i tornen a fer, ja hem vist darrerament, el port de Xangai és el port amb més volum comercial del món mundial, i si els xinesos decideixen tancar-se un altre cop, s'acabarà la producció de molta matèria prima,
exportació i patirem encara més tot el món. De manera que ens interessa que el virus els respecti i que puguin fer una vida el més normal possible. És una situació complicada i crec que, a més, hi ha un component polític. El Xi Jinping ha fet bandera de nosaltres som els bons, els que hem controlat el virus i tal i que igual té eleccions, bueno, no sé què tal són les eleccions xineses, però bueno, s'ha de reelegir d'aquí poc i no pot permetre que el país entri en una pandèmia com els nord-coreans, per exemple, que no se sap ni el que passa allà, no, des d'aquests moments. Però bueno, situació complicada, la xinesa, sí, sí. Tenim un missatge del nostre membre Joan Ramon Laporte, que ens diu que ell pensa que aquestes vacunes tenen una durada de la protecció, que és de mesos, sí, que no eviten el contagi, que són inútils davant la variant Omicron, i això són factors adversos, segons ell. Hi ha efectes, ell pensa que hi ha efectes adversos greus amagats sota l'alfombra i que s'ha pres la presa de decisions tan transparent que no hi ha hagut ni declaració de conflictes d'interès per part de gent, inversions milionàries, efectivament, i un 90%, un 95% procedent de fons públics. És la seva opinió. Habitualment discrepo del doctor Laporte amb tota educació i avui faré el mateix. El discurs del doctor Laporte és un discurs consistent i ell té aquest discurs. Jo crec que no s'ha amagat res especial. Crec que la presa de decisions per part de l'EMA és correcta, de fet és la que ens autoritza tots els medicaments. És cert que l'efectivitat d'aquestes vacunes, malauradament, enfront a aquesta variant Omicron, està baixant des del punt de vista especialment de la protecció del contagi, això està clar, però també és cert, hi ha dades consistents, de que una persona no vacunada té un risc molt superior a una persona vacunada de desenvolupar la malaltia greu. I punt. Alguna altra pregunta? Res més? No? Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies.